Avui per això els demanaré que ens centrem en les persones que fan possible el transport per carretera. Aquest col·lectiu, que fan una activitat fonamental, pateix una crisi de representativitat que els du a unes condicions laborals totalment indignes que posen en risc no només la sostenibilitat del sector, sinó també la seva seguretat i dignitat. L'envelliment de la plantilla no és casual. Cap treballador jove es vol incorporar en un sector on les jornades són interminables, les tarifes injustes i la competència deslleial són el pa de cada dia. Les hores d'espera per les càrregues i descàrregues moltes vegades no es cobren. De fet, segons dades de l'any 2022 de la IRU, l'escassetat en el transport de mercaderies per carreteres va deixar vacants un 44% dels llocs de treball. Per descomptat, no podem deixar d'exposar tampoc el flagrant incompliment del govern espanyol amb el compromís de reducció de l'edat de jubilació. Des d'una perspectiva d'esquerres, defensem un model de transport just i sostenible que prioritzi les necessitats dels treballadors i treballadores del sector, que asseguri la representativitat de tots els actors i garanteixi unes condicions laborals dignes. Els emplaço, senyories del PSOE, a trobar-nos en breu i començar a fer els tràmits legislatius per fer realitat aquestes demandes amb la major urgència possible.